Torna la llegenda, Bola de Drac DVD. El bo i millor de l'univers Bola de Drac en DVD. Mai no ho havíeu viscut així. Fascicle i DVD amb 3 pel·lícules per 9,95 €. Karekano, res no és el que sembla. Miyazawa, ets increïble! Sóc una vanidosa empedreïda! Si almenys ell no estigués pel mig, no em caldria moure ni un dit per ser el centre d'atenció. I et t'enviarà de dret a l'infern. Que tingui un bon caràcter és una gran mentida. Karekano, els migdies dels caps de setmana al K3. És el 3XL Express? Quines són les últimes especialitats? Cinturó negre. Tasteu-ne un. Shin-chan. Bon profit a tothom! Gràcies! Yu Yu Hakusho. Què t'agradaria veure? Ara tornem. I Farscape. Ja ho crec, si vols et faré un caldo. Fet per tu. 3XL Express cada migdia al K3. Són els dinosaures, tot el dia estan jugant i en Truman explica contes quan se'n van a descansar. Els nostres dinosaures saben fer tots els papers i sempre s'ho passen molt bé. Els petits dinosaures, dissabte i diumenge al K3. Oi que és un conte molt bonic? Benvinguts. Ostres! Ah! Aquesta és la Glòria. Fantàstic! El Bill, la Lluna i el Tam-Tam. Som els tocacampanes i vivim aquí mateix. I aquests són els seus veïns, la família com cal. Els tocacampanes són una família d'impresentables. Tots es troben a La Casa de la Glòria. Estrena diumenge al K3. Sapigueu que en Supertet el van arraconar com si fos un trasto inútil. Ah, sí? I com és que t'has convertit en un heroi que sempre fa el bé? A l'Ossot, ja ha venit! Fins mai més simple! Podrà salvar el perill en Supertet? Supertet, cada cap de setmana al K3. Atenció, passatgers! Fa més de 1000 anys els vikings van descobrir nous mons. Per què no fem una expedició? Ara és l'hora d'explorar el món dels vikings. Som vikings! Ens agrada la sang que dolls i el patiment innecessari. Però aquests no són uns vikings com els altres. Exacte! Són els capsigranys. Estrena diumenge al K3. Històries increïbles, horripilants, terrorífiques, estrambòtiques. Què vol dir estrambòtica? No en tinc ni idea. Històries estrambòtiques, dissabte i diumenge al matí al K3.